Santiago? Volem. Els teus germans França és aquest noi d'aquí. El 100% de 50. Deixeu posar les perres a davant, si no el sentirem. Ja no s'ha posat massa. Sí. Sí. Aquesta noia és dels Lluïsos. Aquell és el fill del Santiago, aquell de la Verna. Sí. Que tot barrejat. El Carles Santiago ja deixa tot el vent. Què vol aquesta tropa? Què vol aquesta gent? Catalunya independent. Què vol aquesta tropa? Un nou estat d'Europa. Què vol aquesta gent? Catalunya independent.
Ti demano per la